La tertúlia del Badalona Matí. Una anàlisi de l'actualitat del dia. I a les 9 i 22 minuts donem la benvinguda als nostres convidats a la tertúlia. Avui ens acompanya en Dani Alfonso. Molt bon dia, què tal? La Carme Martínez. Bon dia. Benvinguda. La Marisa Díaz. Bon dia. Què tal? Bon dimecres. I l'Andrea Filella, com estàs? Bon dia, Andrea. Abans de començar amb el debat, ja sabeu, com sempre, us recordem quines són les fórmules per participar en aquest espai de tertúlia. Participa a la nostra tertúlia. Digues la teva a X fent servir el hashtag BDNMatí. També pots escriure'ns o enviar un missatge de veu al WhatsApp del programa 689 81 63 73 o deixa la teva pregunta al 93 395 40 04. Aquest matí, quan buscava la cançó del dia, pensava, si estàs en un embús, escoltant aquesta veu de la Maite Martín, amb el Neme qui té pa, no?, d'Edith Piaf, o et relaxes i dius, mira tu, ja hi arribaré, a la feina, o allà on hagi d'anar, o bé et poses nerviós, no?, si ets d'aquells que no se sap acabar de relaxar del tot. Però vaja, per gustos colors... Sí. Jo m'he quedat molt relaxada. T'has quedat molt relaxada, sí. Molt bé. Jo ja el que passi a partir d'ara fins a les 10, Andrea, ja no estarà a les meves mans. No se sap mai. Vinga, arrenquem amb aquesta tertúlia. Coneixíem ahir a darrera hora que a principi del mes de juliol començarà a buidar-se l'antiga fàbrica de la Mobile, al barri del Centre, i ho farà doncs, amb la intenció que, com a tard, a principis del 2025, deien fons del govern, estigui ja doncs, enderrocada, que es pugui procedir a la seva demolició. Un espai que està ubicat entre el carrer de Colom i el carrer 2 de Maig, a tocar doncs, de l'estació de Renfe Badalona, i en allà s'hi farà una zona verda i d'esbarjo. D'entrada s'havia arribat fins i tot, per boca de l'alcalde Xavier García Albiol, obert la porta a estudiar la possibilitat de mantenir-hi també doncs, un equipament, de repensar-ho, sempre dit de la mà doncs, també dels veïns de la zona, però finalment diu doncs, que aquest espai quedaria massa tapeït i ho explicava ell aquests micròfons d'aquesta mateixa manera. El projecte de la plaça com a tal el tindrem també a finals d'any, anirem treballant paral·lelament amb el que és l'enderroc i l'elaboració del projecte. Un equipament amb aquell espai no ens hi cap. Els interlocutors de com ha de ser la plaça i dels detalls de la plaça seran exclusivament els veïns de la zona. Tindrem una plaça d'acord amb el que vulguin els veïns. De fet, amb aquestes declaracions doncs, es veeix qualsevol esperança de la plataforma Grup de Treball de la MOPA, que ja fins i tot havia recorregut, i finalment el Tribunal doncs, Superior de Justícia de Catalunya havia doncs, denegat aquest darrer recurs, doncs, la idea d'enderrocar aquest edifici, perquè el considerava doncs, que formava part també del patrimoni arquitectònic del municipi i fins i tot una vegada ja havia anunciat que no presentaria doncs, un nou recurs de cassació aquesta darrera sentència, doncs sí que feia una crida a mantenir ni que fos una part de l'actual edifici per disposar d'un nou equipament al barri. Com veieu vosaltres doncs, aquesta mesura, al final aquest calendari que s'ha anunciat al juliol s'acabarà de buidar l'equipament, un equipament que havia doncs albergat molts artistes o gent de la ciutat de Badalona dedicada al món de l'art, una ciutat de creació havia estat aquest equipament i doncs passarà a ser una plaça verda, com ara explicàvem. Carme. A veure, home, jo crec que s'hauria d'haver enderrocat abans. Més enllà de l'edifici que es pretenia preservar com a equipament, però la resta ha estat massa temps sabent que allò havia d'anar a terra, no? I jo crec que aquí s'ha allargat excessivament doncs una solució pel barri que jo crec que anirà bé. Una altra cosa és, no hi entenc massa, d'arquitectura o d'urbanisme, però sí que a mi em sembla que és una plaça que si no se li dona una miqueta de vida pot ser un cul de sac. I per tant, a mi no em desagrada la idea de l'equipament. Una altra cosa és que crec que sí que s'ha de parlar amb els veïns de la zona, però no només, perquè en tot cas la plaça no és dels veïns de la zona, és una plaça de la ciutat. I per tant, està bé que es consulti, que es parli, no? Qui ha de prendre les decisions les ha de prendre, per descomptat, però en tot cas a mi em sembla
que no és un equipament pels veïns del barri, de la zona, sinó que és un equipament de ciutat. Per tant, està bé que es pogués escoltar diferents opinions. Ara, per una banda, ja és hora de que s'enderroqui, perquè realment allò no podia seguir de la manera que estava, però a mi em sembla que és una llàstima perdre l'oportunitat de preservar una part de l'edifici i dotar-lo d'un equipament que realment anem molt escassos d'equipaments a Badalona. Sí, jo comparteixo l'opinió de la Carme. Realment el tema de que hagi trigat, si està judicialitzat, estem parlant del contenciós administratiu, vull dir, estem en uns temps, en uns timings terribles. Llavors, fins que no s'acaben els recursos i tot, és lògic que no s'hagués enderrocat, perquè imagineu, no?, que hagués prosperat el recurs. Si això s'enderroca, què fem? Després ho tornem a tirar... Però no creus que hagués pogut ser possible un acord amb la gent que va presentar el recurs? Sí, jo el que crec és que a vegades les coses, efectivament, a nivell judicial s'enllarguen moltíssim, però jo estic segura que s'hagués pogut negociar el govern anterior i aquest... Però al final és una qüestió del tema dels equipaments, és a dir, si hi ha un sector que considera que era important aquell espai d'art, que jo també personalment ho penso, i al final des d'un lloc es diu que no i des d'altre es diu que sí, doncs bueno, està clar que no van arribar a cap acord. També era complicat arribar amb acords, no sé ara... A veure, tampoc sé si amb el govern actual es podrien arribar, però abans, amb tots els governs que hem tingut a la ciutat, era complicat poder arribar a consensos en sí. Tots els sentits. El que sí que penso és que realment desaprofitar l'ocasió de mantenir un equipament és terrible. I després hi ha una altra cosa, que jo faig com una petita crítica, no dic que no s'hagi de derruir la MOVA, però a mi em fa molta gràcia a veïns que compren pisos i després pengen cartells de no quiero la MOVA. Bueno, ja, però quan vas comprar el pis ja t'estava la MOVA allà, no? No em refereixo a la MOVA, em refereixo també a altres espais, no? És a dir, que la gent a vegades fa unes forces que potser no toquen. Poden tocar perquè tu vulguis derruir això per uns motius X, però al final si tu compres una vivenda perquè hi ha tots els cartells, no? Vull que la MOVA es tiri avall i no vull cap equipament ni vull absolutament res, no? Bueno, sobretot per la brutícia i rates que havia. Sí, sí. A mi em sembla bé que s'enderroqui l'edifici, perquè al final hem de renovar el parc públic de tants habitatges locals, perquè tenim molt antic. El que em semblaria millor, si en lloc de fer només un espai verd, es reconstruís un espai destinat de tota aquella zona, es pogués destinar un espai petit a recursos públics, no? Pues fan falta, no sé, dels serveis per menors d'edat, cultura, oci, no sé, pues que es pogués fer aprofitant que pues, aquella zona, aquell espai que quedarà, no només fer un espai verd, potser seria bona idea primer fer l'espai verd pues, perquè es netegés la zona, les rates, tot això, i després, però sempre pensant reservar una petita part, no?, per poder fer alguna cosa de l'Ajuntament, no?, més cultural que fa falta, no?, o un espai destinat a alguna cosa perquè tenim pocs espais, i és una de les coses que sempre es diuen, no? Aquí a Badalona hi ha pocs espais destinats, no?, pues, per exemple, a fundacions, no?, a persones que ho necessitin, a menors d'edat, a dones, no sé, estic dient diversos, però fa molta falta, llavors potser seria bona idea, aprofitant que que quedarà un espai, no?, pues, destinar una petita part, no?, a aquest recurs. De fet, és un indret que quedarà delimitat per les vies del tren, pels edificis que hi ha a banda, i serà tot un repte que segurament es pot assolir, però el transformar aquesta plaça en un entorn verd, que sigui verd, que no sigui només de sauló, no?, i que realment doncs, obri una mica doncs, aquesta imatge, no?, de la façana marítima també cap a la resta del municipi. Sí, la MOPA había una parte que tanto la plataforma como los vecinos estaban de acuerdo en tirar y no se ha tirado y no estaba dentro de la sentencia. Esta se podía haber hecho y no se ha hecho, lo cual hubiese facilitado un poco abrir un poco en la línea que decías, ¿no?, de la línea del mar, del tren, ya hubiese habido otro caliu para que también los vecinos se hubiesen podido adaptar a poder hacer un nuevo espacio público, un nuevo, pero no se hizo en su día y ni se ha hecho. A mí lo que me duele de todo esto, yo no soy arquitecto, yo no soy historiador, yo no sé si ese edificio tiene un valor para la ciudad, no lo sé, pero lo que sí que sé es que dentro había la fábrica de creación
y que esa fábrica de creación ha desaparecido, no se ha puesto en otro lado. Y eso es lo que me duele, que somos una ciudad donde tenemos mucho arte, donde tenemos muchos artistas, pero que luego no le damos una ubicación para poder hacer esta función. Doncs veurem com avança aquest enderroc, si els tempos s'acaben complint, perquè ja sabem que... Molts artistes, però aquí només fem els macrocoses. O sigui, és veritat que hi ha molts artistes, però aquí només fem macros. O sigui, no hi ha vida cultural, no es potencia la vida cultural, la gent es busca la vida, o sigui, el món de la cultura es busca la vida, però no hi ha vida cultural on es posi de relleu, no?, la riquesa cultural que té la ciutat, que la té, com deia el Dani, la té i molta. Llavors, per tant, bueno, és un model, el model dels grans events i... Vols dir una casa de la cultura, un espai més enllà de l'espai Betúlia, que ha quedat petit, potser, Carme? És que una ciutat de 220.000 o 220.000... O de sales privades, perquè mires la cartellera de sales com l'Estraperlo, per exemple, i la programació... No cal que diguem només des de lo públic, però lo públic ha de facilitar que aquestes coses passin, no?, i que la gent pugui expressar... O sigui, ara és d'exposicions, o sigui... On tenim una sala digna d'exposicions a Badalona? No, a part de l'Espai Betúlia, que a més és més del món de la literatura, de les lletres, no? Sí. Però una sala d'exposicions, ostres, aquí hi ha gent bona, que se'n va a Barcelona, que... Ah, aquest és de Badalona, no? Sí, aquest és de Badalona. Ostres, doncs aquí no... I jo penso que efectivament, és a dir, la fàbrica de creació hauria d'haver tingut, si més no, una alternativa, i no... efectivament no l'ha tingut. Per tant, és una llàstima que Badalona no cuidi els seus artistes i a les seves artistes, perquè en té molts. Recordem que hi va haver Muebles Rojas, on es va allotjar i es va arribar doncs, també a un conveni amb la Fundació La Fura dels Baus, que després es va traslladar, quan l'edifici ja no va estar en condicions, a l'entorn del port, que és on segueix a dia d'avui, però vaja, Muebles Rojas, que estava, si no m'equivoco, a expenses també d'un fons d'una ajuda Next Generation, ajuda europea, que no va arribar, doncs, continuar en les mateixes circumstàncies. Per tant, un edifici que està buit, Parlem d'un altre enderroc, perquè parlàvem de la MOPA, però ahir coneixíem també de la mà del mitjà local el tot, que el Club Nàutic Bétolo hauria rebut, i continuem en aquesta façana marítima, no marxem d'aquest espai, doncs que i s'hi trobarien tant la MOPA com el Club Nàutic Bétolo, hauria doncs rebut això, un nou requeriment segons aquest mitjà, que a l'instant d'enderrocar l'edifici. De fet, nosaltres hem pogut parlar també amb la Junta de l'entitat, ens han doncs confirmat que tenen prevista una trobada amb l'alcalde de cara a demà dijous, que tenen prevista també una assemblea amb tots els socis per mirar de donar explicacions sobre aquestes novetats que hi hauria sobre aquest requeriment d'enderroc, i veurem com acaba. Però vaja, com veieu vosaltres que hauria de ser el futur d'instal·lacions esportives com aquesta, un club que fa més de 50 anys que està arrelat a la ciutat de Badalona? Andrea. Pues jo és que continuo en la mateixa línia de pensar que al final hem de renovar. O sigui, jo no dic que hagi de desaparèixer una cosa que ha estat sempre, però hem de renovar el parc d'habitatge, parc públic, parc privat. O sigui, tenim edificis que es cauen, tenim edificis que estan en tals condicions, infravivendes. Llavors, jo crec que això s'ha de fer. O sigui, però que s'ha de fer millorant-ho. Vull dir, aprofitem, no? Ja que s'ha de fer, fem-ho bé. O sigui, però la llei de costes no et permetrà edificar de nou al litoral? No, però, bueno, clar, si no et deixen edificar... Que és un club esportiu marítim, no habitatge, Però no, pues no sé, si no es pot edificar no podrem edificar, però haurem de pensar altres solucions, no?, per tindre una vida ja d'oci, de nàutica, no?, que sí, la gent que pugui... Perdona, jo penso que és que tal com s'ha fet és una antiga bajanada, perquè està... Al final la llei de costes és una... El que fan és totalment absurd. Això, per exemple, passa a Platja d'Aro. O sigui, a Platja d'Aro hi ha un passeig marítim amb que la línia de costes travessa tot un seguit d'edificis que no estan... sí que estan a primera línia de mar, però està tota la platja, tot un passeig marítim, i després estan els edificis aquests, perquè aquests senyors han decidit fer la línia i la tallen per allà i ja està. I aquí ha passat el mateix. Jo ho dic amb tota la prudència, però crec recordar que en el cas del Bétolo està previst mantenir el restaurant.
Llavors, si això és així, no ho entenc. No vull que tinguin el restaurant. El que no entenc és per què el restaurant pot continuar de peu i la resta no. En el cas de la Donzella sí que està preservada la zona de restauració. En el cas del Bétulo ho desconec, però no es podria enderrocar el Bétulo sense enderrocar el restaurant perquè és el que hi ha més tocant això, a línia de mar. La informació, l'última que tenia era com que es manten, i per això ho dic amb tota la prudència, ¿vale? Si és així, i penso que la reunió que es faci amb l'Ajuntament, evidentment la llei de costes és tema estatal, però això s'ha d'intentar preservar perquè al final... Badalona i el mar van de la mà. Totes aquestes activitats nàutiques, és a dir, per què no ajudem el Bétulo? Tenim el Club Natació Badalona, que a més té una altra línia, està a l'Espai Mar. Jo penso que el Bétulo l'hem d'ajudar i l'hem d'ajudar entre tota la ciutadania. No es tracta de renovar. Això està malament. No, no, és que jo el que crec és que si no he vist l'ordre de... No, jo tampoc. Enderroc, i no puc parlar sense veure l'ordre, clar. Però... Sí, suposo, m'imagino que si hi ha una ordre d'enderroc és perquè no s'ha pogut fer una rehabilitació d'aquest edifici, no per un tema de fons, és la llei de costes, però al final un espai, o sigui, crec que s'ha recolzat poc, potser, al final és el de sempre. El que toca a una minoria, no? O a gent, a persones que volen defensar doncs, el que han tingut tota la vida, aquests socis que són molt de mar, d'una altra manera, doncs penso que no se'ls ha ajudat lo suficient. I al final el que jo crec que ha de servir aquesta reunió amb l'Ajuntament és perquè l'Ajuntament, si hi ha una resolució judicial, hi ha una resolució judicial. Això no, és que no podrem fer res, està clar. Però sí implicar-se d'alguna manera. I torno a posar l'exemple aquest de Platxador perquè el conec com de primera mà. Al final l'Ajuntament s'ha ficat pel mig. Perquè com és una lluita contra el govern d'Espanya, pues, és intentar preservar o ajudar a tots aquells propietaris que es van comprar una vivenda i que allò el que està provocant és que s'abandonin perquè no es poden transmetre, no? Aquelles vivendes, que és una autèntica borrada. Doncs pues això és el mateix. El que passa, com estem parlant d'un tema esportiu i tal, i jo crec que, a veure, com ho dic amb tota la prudència del món, no ens val que estigui el Club Natació Badalona, no ens val que estigui Espai Mar. A mi no em val, personalment. És a dir, el Bétulo és un altre espai, igual que està a l'escola del vent o el que sigui, doncs els hem d'ajudar i l'Ajuntament no els hi pot girar l'esquena. Els ha d'ajudar de la manera que convingui. Si finalment allò s'ha d'enderrocar perquè no hi ha una altra manera, no es pot fer res més, allà s'ha de fer una inversió en un espai perquè tot allò no caigui. I els socis i Badalona en general sí. Tingui aquell espai... Sí, però estaríem el mateix, si s'ha d'enderrocar i no es pot fer res. No, però escolta, és que a veure, la llei de costes preveu unes excepcions amb el tema gastronòmic, vale? Amb la restauració. En canvi, amb el tema esportiu, no. I resulta que a Catalunya, no només al Bétulo, sinó que a Catalunya hi ha una sèrie de clubs esportius que fan activitats al mar on no han de sortir de port, és a dir, han de sortir directament de platja, que els estan dient des del Ministeri que això ha de desaparèixer. Per tant, primer, és l'absurditat més gran. És a dir, estem en una ciutat de mar on hi ha, a més, una tradició esportiva lligada al mar. Això no ho entenen, perquè no tenen mar sí. Entenen la importància. Si depenés de nosaltres seria molt més fàcil. L'activitat ha de sortir de port. No pot sortir de port. No. És a dir, un patí de vela no pot sortir de port. Això defensa la Federació Catalana de Vela. Clar, per exemple, és a dir, hi han coses que són així, i si ha de sortir de la platja, aleshores... Bueno, i la perillositat, perdona, Carme, la perillositat a vegades de sortir de la bocana del port amb tema de vela, que al final... Has d'anar amb molt de cuidado. Però és que un patí no pot sortir de port. O sigui, és com... O sigui, hi ha coses que jo crec que arriben a l'absurditat. És a dir, sí que hi ha l'excepcionalitat per la restauració, però no per als clubs esportius. Amb tradició, és a dir, és que a més, aquí hi ha una sèrie de tradició, a Catalunya hi ha una sèrie de tradició d'activitats nàutiques molt lligada a la sortida de platja. Perquè, bueno, l'estructura és així. Per tant, jo no sé què passa al reste de l'estat espanyol, però aquí és així. Si no és només el Bétulo que es troba en aquest problema, sinó que és un tema general. La Federació de Vela està treballant en aquesta direcció, però sembla ser que hi ha una sordesa absoluta en el Ministeri de cara a aquesta qüestió. I, efectivament, aquí l'Ajuntament, no?
S'hi ha de posar perquè... Ho ha de recolzar al màxim, amb els límits que es poden tenir, però recolzant al màxim, o sigui, no deixant com si fossin una minoria, perquè no és una minoria. No, perquè la línia de costa, diríem, hasta la via del tren haurien de treure, a veure si ens entenem. Clar, perquè clar, a més va retrocedir, d'arribar un moment que, clar, una cosa és que hi hagi perill per no sé què, i l'altra cosa és que diguis, o que es plantegi que el tipus d'instal·lació ha de ser una determinada... Fi, suposo que avui dia hi ha solucions tècniques. El que no pot ser és que ens carreguem un club esportiu, que no és l'únic, ja dic que Catalunya no és l'únic, ens carreguem un club esportiu amb una activitat d'activitats nàutiques molt important, que a més està arrelat a la ciutat, a la tradició de la ciutat, no? Des dels patins de vela són d'aquí, o sigui, van néixer a Badalona, no? No sé, a mi em sembla, la veritat, una absurditat tan gran. Alguns comentaris a xarxes d'aquesta notícia que publicava el Tot diuen: volem més pisos, de manera irònica, com els del Port, i menys clubs esportius amb més de 50 anys d'història. Perdrem una altra part de la història de Badalona mentre fem veure que no volem recordar el passat mariner ni els clubs esportius que tantes alegries han donat a la ciutat. La llei de costes prohibeix construir a 100 metres de línia de platja, i els pisos de la platja del Pont del Petroli, es demana també un usuari de les xarxes, el compleixen aquest requisit, estan també a l'altre costat de la via del tren, al costat a mar, no? I vaja, són diversos els comentaris que fan al respecte d'aquesta notícia. Bueno, hace los años 50 o 40 se hicieron clubs y se hicieron barbaridades en la costa. Y entiendo que la ley de costas lo que quería era regular esas burradas que se hicieron en su día. Pero lo que una cosa es arreglar esas burradas que se hicieron en su día, y otra cosa es cargarse deportes que necesitan el contacto del mar. Y una entidad, solo hay que estar allí para ver que se huele el ambiente de deporte náutico. Sí que es verdad de que a lo mejor no se necesita tanta infraestructura como ahí puesta en mitad del mar. Pero el club está totalmente de acuerdo en poder hablar y poder salir de este embrollo, que no es el problema. Y lo de la ley de costas, que se pueda poner un restaurante pero que no se pueda hacer deporte, me parece lamentable, me parece muy lamentable. Y también otro tema, la ley de costas se hizo en su día con este ánimo, obviamente no nos beneficia a los que practican deporte acuático, y esto hay que mejorarlo, pero la ley de costa se tendrá que ir variando, porque poco a poco nos estamos quedando sin costas, ¿no? A ver hasta dónde llega. Doncs ahir comentàvem les dades de criminalitat que es coneixien aquest cap de setmana, publicades les del primer trimestre d'aquest 2024 per part del Ministeri de l'Interior, que indiquen que a Badalona la criminalitat puja per sobre del 15% durant aquests tres primers mesos de l'any. Això és gairebé el doble de municipis veïns com Sant Adrià, on ha pujat un 6,4%, bastant més que Santa Coloma de Gramenet, on ho ha fet un 3,9%, molt més que l'Hospitalet, que podria ser un municipi doncs similar pel que fa a gruix poblacional o a casuístiques, on ha disminuït en un 0,9%, o a Terrassa, on ha crescut però ho ha fet en un 7,2%. Sabíem també doncs que les agressions sexuals amb penetració són els delictes que més augmenten, conjuntament també amb els ciberdelictes, i ahir a Televisió de Badalona en feia les primeres anàlisis d'aquestes dades la regidora de Recursos Humans, la Eva Guillén. Aquest jo crec que ha de ser el missatge, un missatge contundent contra la criminalitat, i per això el que tenim que fer és dotar més recursos a la Guàrdia Urbana, en efectius i també en mitjans, en medis, que és la política que volem apostar i que creiem que donarà els resultats que esperem. Més recursos, assenyalava doncs això, l'ingrés de 46 nous agents, alguns dels quals encara estan a l'escola, més vehicles per la Guàrdia Urbana. Aquesta és la solució, aquestes dades que són trimestrals i que recordem també és cert que aquestes dades a vegades varien d'un trimestre a l'altre. No és la solució. No és la solució. O sigui, pot ser una solució temporal, però és que la solució, i sempre dic el mateix, o sigui, això no canviaré d'opinió mai, necessitem lleis més dures. O sigui, no pot ser que una persona cometeixi un delicte i el dia següent estigui pel carrer tan tranquil i que la detenció només duri 24 hores si hi ha detenció. O sigui, és una vergonya. Llavors, si tinguéssim lleis més dures, la gent s'ho pensaria dos vegades abans de cometre delictes, sobretot delictes de caràcter sexual. Llavors, la solució ve per fer lleis més dures. Després, d'aplicar-les i que passi un temps,
no? Pues ja tindrem segurament una criminalitat més reduïda. Temporalment, dotada més policia, pues sí, però és una solució temporal, perquè al final estaran al carrer, controlaran, però és això, després aquestes persones tindran un judici, sortiran al carrer i no servirà per res. O sigui, servirà més de caràcter preventiu, però preventiu i temporal. Llavors jo crec que la solució sempre passa per tindre lleis més dures i canviar-les, que jo no entenc per què el Codi Penal, que té no sé quants anys ja, no canvien les penes, o sigui, fan modificacions superpoques i de caràcter centrades en una cosa, quan les penes, és que, bueno, em fan riure, perquè compares amb altres països i hi ha penes que sí que són dures, aquí no, aquí sembla que no passi res. Estic totalment... Marisa, tu obries els ulls. És que, amb tot el respecte, em sembla una bajanada, disculpa, eh? O sigui, és el Codi Penal espanyol és duríssim. L'únic, les penes que no són dures són les de delicte de coll blanc, o sigui, és duríssim, i si no, penso, jo és que sóc advocada penalista. No, jo també sóc advocada, eh? Jo ho dic perquè és una barbaritat. De fet, el que penso, que sí que volia fer una esmena al tema de la criminalitat, jo crec que la criminalitat ha pujat a nivell global, és una qüestió de societat, i jo ho dic personalment perquè... A mi m'agrada fer el tor d'ofici, jo també faig tor d'ofici, però penso que és molt interessant, i últimament és una barbaritat en tots els sectors, tant al Llobregat, aquí a Badalona també, a Barcelona, l'altre dia, exactament el dissabte, hi havia 200 detinguts. 200 detinguts estaven als calabossos. En un dia hi van haver 11 advocats, vam haver d'assistir a més de 90 persones. Mal, ho dic perquè crec que... Però després estan al carrer, aquesta gent. Sí, bueno, això ja és la segona part, ja ho comentaré. Ho dic... Això no passava abans, Marisa, aquestes xifres? Jo ho dic, jo fa 23 anys que sóc advocada i m'hi dedico, i és veritat que hem tingut com pics, no? Però aquesta sensació és que jo l'he parlat a casa, no? Parlava amb el meu home, i jo li deia, dic, ostres, últimament estic veient, quan a vegades em toquen les guàrdies, no?, que la... La gent que hi ha, i a més és d'un, o sigui, és d'un perfil de gent que no té res a perdre. I això és supergreu. Supergreu perquè això és perillós, no? Això és com quan, jo els dic a la gent, quan una persona no té res a perdre, és terrible, perquè pot passar qualsevol cosa. La gent sempre diu, ah, mira, el Codi Penal, bé, cadena perpètua. Vale, com que cadena perpètua? Què fas amb un senyor a la presó que no té res a perdre i que ha matat? Si mata 4, què li posaràs? 4 cadenes perpètues? I que ens costa 500 euros al mes, eh? Això és, això és superperillós. O sigui, jo ho dic perquè sí. Crec que la visió de la societat, i em sorprèn, disculpa, Andrea, si em dius que ets advocada, que realment tinguis aquesta percepció, perquè ja dic, o sigui, al final... No, és que el problema és aquest cas. Estic totalment d'acord amb això que has dit de la gent que no té res a perdre. Què passa quan no tens res a perdre? Doncs pues que tens delictes, ho sé tu, és que són molt lleus. Però això no passa. I com pot ser que un violador estigui al carrer després de 3 anys? Algú que m'ho expliqui, sisplau. Perdona un moment. Sí, això no passa per un codi penal més dur. Sí, perquè tens els atenuants. Sí. No estic parlant només de les Escolteu una cosa, ara parlàveu de la gent que no té res a perdre. Estan incrementant-se molt les desigualtats. Totalment. I això comporta... Perquè, o sigui, no és que de cop i volta hi hagi gent dolenta pel món que fa delictes, és que si no estem parlant, hi ha los buenos i los malos. Jo crec que no podem parlar en aquests termes. Quan la gent no té res a perdre, efectivament, és un problema, però és que les desigualtats estan incrementant-se moltíssim. I delinqüència i desigualtats van lligats, van de la mà. No, és que la gent que no té res a perdre, em refereixo a gent que no té... O sigui, que realment està al carrer... O sigui, ara ja cada dos per tres... Deme un domicilio. Jo visc al carrer, ja, de manera tranquil·lament, perquè és que no tinc lloc on viure. Polítiques. Pot ser que falti més guàrdia urbana. Segur. Sí. És possible. Jo això no ho poso en qüestió. Però si només parlem d'això, seguiran pujant els índexs de delinqüència. Sí. Les desigualtats s'han de reduir. I les desigualtats es redueixen quan la gent té les seves necessitats bàsiques cobertes. A ser possible per una feina amb sous dignes. Però, no? I alguns s'hauran de recuperar. Perquè són gent que ha caigut en les addiccions, etcètera, etcètera. I aquí ja estem en el pou sense fons. Per tant, la societat entén que ha d'invertir per reduir les desigualtats, ha incrementat molt el tema dels delictes sexuals, que això no té res a veure amb la situació desfavorida que poden tenir les persones. Els delictes sexuals és un tema que ha incrementat molt, que estem en una situació més greu que abans, i això, per molt que reduïm les desigualtats, al final continuen. D'acord, però... Sí,
Però els problemes, els problemes, quan pugen els índexs de criminalitat, és perquè és un indicador claríssim de que les desigualtats estan creixent. I és possible, perquè no ho sé, però és possible que a Badalona les desigualtats s'estiguin cronificant perquè no hi ha una xarxa social que aculli aquestes persones per donar-los alternativa. Prova d'això és que acabem de tancar l'alberg temporal de Can Bofill Vell. Dani. Sí, no, i va, ara m'acaba de fastidiar lo que iba a decir. Pues se lo he dicho. Porque no, las mismas leyes duras o blandas son las mismas que se aplican en Badalona, que se aplican en Santa Coloma, que se aplican en Hospitalet. El índice de Badalona ha subido exageradamente por encima de Hospitalet de Santa Coloma, y que son ciudades, ¿no?, que más o menos son parecidas. Pero sí que es verdad que aquí no tenemos políticas sociales pioneras, ni pioneras, no, es que no tenemos políticas sociales. Y esto que hace... Que no hace falta que sean pioneras, claro, sino que sean políticas sociales. Sociales. Sí, social. Y esto hace que muchas necesidades, que haya muchas necesidades primarias que bueno... Y vayan a parar aquí. Sí que es verdad de que Albiol se presentó aquí en Badalona con el tema de limpieza y de seguridad. De momento ya vemos los índices de seguridad y los índices de limpieza, todavía no tenemos contrato nuevo. Por lo tanto, ya llevan 11 meses. O sea, ya va siendo hora de que se viera algo y, bueno, lo que se está viendo pues es eso, el nada. Si no fas polítiques socials, ja pots posar un policia al costat de cada persona, que hi hauran problemes. I aquí, efectivament, no hi ha una cartera de serveis socials. És a dir, els treballadors socials es troben a la seva oficina, ve una persona amb un problema i no li poden oferir res. Aquí la xarxa que està contenint una mica aquesta situació són les entitats. De fet, i això és gravíssim, encima, és gravíssim. I el problema és que encima no hi ha propostes encima de la mesa. Se cierra un centro Uber, no, com el de Germina. Cerrar. I no hi ha nada, se cierra Can Bofill Vell i no hi ha nada detrás. De fet, ahir parlàvem amb la Fundació Ateneu Sant Roc, després d'aquests 40 anys de mostra de la Fira de Sant Roc, però també de moltíssima tasca social, doncs això és anècdota, no? En aquesta zona sud de Badalona ens deien que una vegada més estan preocupats, doncs això, per l'absentisme, pel fracàs escolar, pels problemes de l'habitatge, que aquí també, doncs, n'heu fet esment, no? Per problemes de salut mental, que no n'hem parlat, però que doncs, també estan suposant una xacra per les persones més vulnerables, no? Sobretot perquè hi ha més dificultat per atendre aquesta problemàtica i també... I perquè la vulnerabilitat porta a problemes de salut mental. Evident. I també ens assenyalaven doncs, això, que ara comentava el Dani, la preocupació pel tancament o per la sostenibilitat de centres oberts. També explicaven que aquí a la ciutat n'hi ha entre 5 i 6, però que tots estan en mans d'entitats privades i és per això que feien també una crida doncs, a l'Ajuntament de Badalona a repensar en la això, remunicipalització, en l'obertura. No? De fet, ens deien per llei que de 20.000 habitants hi hauria d'haver un centre obert públic, no? Per atendre les necessitats de la infància i també de les famílies més vulnerables. Doncs això no passa a Badalona i feien una crida a que això doncs, es modifiqui perquè així doncs, puguin també sostenir-se en el temps entitats com la Fundació Germina, que ara veu una mica escapçada la seva font d'ingressos, que ve també d'una fundació privada i, per tant, haurà de tancar. Hi ha mobilitzacions per part de les famílies, tant aquesta setmana a Santa Coloma com la setmana que ve aquí a Badalona. Per cert, heu parlat de l'Ajuntament, parlava el Dani de Serveis Socials, de la... manca, no?, diguéssim, d'uns serveis socials una mica doncs, amb més solidesa a l'Ajuntament. I d'aquí una estoneta tindrem ocasió de parlar amb el nou gerent del Govern de Badalona, en Jofre Clofent. La Carme havia format part també de la Comissió de Modernització de l'Ajuntament. No sé si voleu que li traslladi, aprofitant la benentesa, alguna pregunta, perquè el repte és majúscul. Moltes vegades es parla de la dificultat d'aquest engranatge, de que funcioni aquest engranatge de l'administració pública a nivell local. Andrea. És que no sé per on començar, sincerament. És que ja tenim tanta feina per davant, tantes coses que fer, no? Sobretot a nivell social. Llavors, no sé si els meus companys tenen alguna pregunta més concreta, però és que no sé, jo no sé per on començar. Jo crec que bueno, va haver-hi un pla de modernització que va ser aprovat per tots els grups municipals. I jo el que espero és que comenci a aplicar-lo amb modèstia, perquè jo l'he sentit, i l'he sentit a dir que aquesta tardor ho tindrà tot arreglat.
jo crec que s'ha d'aterrar, s'ha de posar els peus a terra. Això no és fàcil d'arreglar. Amb l'agost pel mig. Amb l'agost pel mig. No és fàcil de solucionar, perquè han de canviar moltes coses. Des de l'organització, els procediments s'han de revisar tots. En fi, és moltíssima feina. Jo, tots els ànims del món, perquè les tiri endavant, però sobretot li demanaria peus a terra i modèstia. I, sobretot, fermesa en les decisions. Perquè jo crec que les poques que s'han pres a l'inici d'aquest mandat van en direcció contrària en la línia que anaven. S'ha de canviar de dalt a baix l'organització municipal. I això no es fa en dos dies. Ni donant cops de puny sobre aquesta gent treballarà perquè jo vinc aquí. Si es fa, en aquestes actituds no se solucionarà. Hi ha un pla, jo espero que l'apliqui i el millori, perquè tot és millorable, l'apliqui i el millori, i espero que tingui capacitat i saviesa per solucionar-ho. Però tinc els meus dubtes. I d'aquí un any, si vols, en tornem a parlar, perquè per lo poc que he sentit, tinc els meus dubtes. Es podrà fer anàlisi, de la feina feta. Dani. Sí, el problema principal de Albiol ha sido, del gobierno de Albiol, ha sido no ver la realidad interna del ayuntamiento y poner medidas. Y cuando tienes una mayoría tan amplia, las puedes hacer. El ayuntamiento de Badalona necesita un gerente, sí, pero lo que necesita es un meneo total del ayuntamiento, ordenar el ayuntamiento y tomar medidas estructurales. ¿Que eso implica de que vas a pegar un bajón en los primeros meses? Sí. Porque tienes que reestructurar todo el ayuntamiento, pero eso significará que el ayuntamiento será un ayuntamiento normal como cualquier ciudad normal y funcionará de aquí a dos años o X, funcionará en condiciones. Y pongo X porque la contratación que se necesita en Badalona, estamos hablando de cerca de 500 personas para empezar y eso no se hace de un día para otro. Pero si no empiezas, seguro que no acabas. Y ese es el problema, de que el gobierno de Albiol no ha empezado. Jo crec que s'han fet coses, però s'han fet moltes coses de cara a la galeria, val? És a dir, jo que sóc a política declarada, que és igual, em puc ficar en qualsevol partit polític, he de reconèixer que l'Albiol ha fet coses que són interessants, val? I que poden anar en una bona direcció amb aquesta majoria que té, però sí que és veritat que té aquest costum de totes les cosetes que fa, doncs les va publicant per dir les coses també que fa i totes aquestes coses. I això doncs està molt bé, perquè ai, mira que bien que lo hace l'Albiol, però també s'ha de posar el que s'ha de posar, amb les coses petites que són les coses de ciutadania. Això, evidentment, això que diré ara no és el més important del món, no? Però com a membre d'un AMPA, encara estem sense contracte d'un altre any més, sense poder tenir escenaris, ni taules, ni cadires, ni... i continuem igual, i callen, i no contesten. Veurem si això són d'aquestes cosetes que s'ha d'anar a posar a fil a l'agulla. Li preguntarem de seguida al nou gerent de l'Ajuntament de Badalona. Gràcies a tots quatre per haver-nos acompanyat i que tingueu una molt bona jornada. Adéu. Adéu. Adéu.